Aquest mes de novembre, les activitats de l'Anxa Mar s'han traslladat a Barcelona, i més concretament, al Born Centre Cultural, el flamant equipament inaugurat el passat mes de setembre al barri del mateix nom. La Sala Moragues alçava el taló sobre Eugeni Xammar en qualitat d'escriptor del mes. La coincidència que Quim Torra, director de l'Anxa Mar, sigui també el responsable del Born Centre Cultural, ha permès fer un pas més en aquest procés de descoberta de l'autor. Xammar encara continua sent un gran desconegut per tothom, tot i que en els últims anys la veritat és que s'ha fet un gran pas endavant, sobretot arran de la publicació de les seves cròniques des de Berlín. Ell des de l'any 1922 fins al 1936 fa de corresponsal de diferents diaris catalans i espanyols a Berlín. Això ha estat publicat recentment i la veritat és que això ha ajudat a prestigiar i a donar un gran impuls a la seva figura com a periodista, com a reporter internacional. Però encara queda molt Xammar per descobrir, molts articles per llegir, i això és una mica el que ens proposem amb l'Anxa Mar, que aquesta figura que ja des d'un punt de vista del periodisme català es reivindica com clau dintre de potser els tres grans noms del periodisme, que serien Pla, Gaziel i ell mateix i Xammar, doncs ara ens interessaria veure si som capaços de fer-ho arribar una mica més enllà al gran públic. L'acte va comptar amb la presència d'Amadeu Cuito, economista, escriptor i membre d'una família que va tenir una estreta amistat amb Eugeni Xammar. Tu sempre dius que vas heredar aquesta amistat del Xammar, no? Sí, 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 la vaig heredar perquè de l'avi i del meu pare. Exacte. Del meu pare. I, bueno, ha sigut una amistat que va evolucionar de ser... La vaig heredar, però després va ser una amistat personal amb ell a partir dels anys 60, que el vaig tornar a ressuscitar i el vaig tornar a fer escriure, el vaig tornar a posar al centre de la política catalana d'aquell moment, no? Després de la guerra, Amadeu Cuito va ressuscitar una antiga revista fundada pel seu avi, El Mirador, i va convidar Xammar a tornar a escriure cròniques d'actualitat, articles que tenien el seu inconfusible sentit crític. I el Xammar, que no havia escrit, que feia temps que portava, que no escrivia en català perquè havia escrit en català en les publicacions exilades, però no volia escriure en les publicacions que col·laboraven o que estaven autoritzades pel franquisme, doncs el vaig anar a buscar i ell va estar contentíssim. Tot i el seu notori paper com a corresponsal internacional, Quim Torra va incidir en el fet que, com a periodista, no hi ha un únic Xammar. I en aquest sentit, Amadeu Cuito va recordar la varietat dels seus registres. Realment tenia gràcia escrivint, tenia una gràcia extraordinària i va tocar tots els temes, perquè va fer crítica musical, va fer aquelles cròniques mundanes que feia la publicitat, divertidíssimes, fotent-se de tota la societat xic de Barcelona, que n'hi havia per sucar i pa. Va tocar el gènere polemista, va ser el gran reporter, que també ho va ser, l'editor alemany de les cròniques que després es van publicar, va quedar absolutament enlluernat de veure que un corresponsal d'un país estranger fos el que clavés exactament qui era el Hitler en una entrevista que, evidentment, no va existir, se la va inventar ell. Però era millor que una entrevista feta de veritat, perquè va calar exactament el personatge. I no únicament va calar exactament el personatge, sinó que va preveure i advertir del mal que faria. Cosa extraordinària, no? L'acte es va complementar amb la presentació a Barcelona del documental Eugeni Xammar, la ploma silenciada, estrenat el mes passat a l'Ametlla del Vallès. Tanmateix, un dels actes més atractius del programa que s'esdevindrà properament és un sopar literari a Granollers. Hi ha un sopar literari a la Font d'Europa, Granollers, per tant, és una data que cal ja fixar-la i bloquejar-la, perquè unir Xammar amb parellada i amb botifarra amb whisky, que sembla ser un dels seus plats predilectes, doncs per això pot ser una bomba.